La transformació de la Raval Santana segueix avançant. Ara, fins fa poquet, hem acabat la primera fase de les obres, on hem integrat aquest nou mobiliari urbà que fomenta els espais d'estada i la mobilitat sostenible. Ara afrontarem la segona fase, on, complementant els carrers Llobera i de Monterols, farem de la Raval Santana una plataforma única que s'allargarà fins a la plaça Catalunya. Amb aquestes actuacions, doncs, el que fem és ampliar els espais per a vianants, reduïm la mobilitat contaminant i millorem la qualitat de vida de la ciutadania.